Hola. Va, torneu, torneu del pati. Vinga. Aro, siéntate. Sempre tengo que llamar l'atenció. Bé, doncs la tercera taula d'aquesta tarda. Veieu que hi ha una cadira buida. És la del Jordi Llobregat, que n'ha vingut. No, està, és la de Magui Vindí, que està venint en taxi, però bueno, que quan vingui... Un gran sentit de l'espectacle. Doncs bé, tenim la taula, que li hem dit Estació de França. Està el senyor Hervé Lecoq, que és un plaer, és un autor fantàstic que s'està implantant ara al nostre país, té traduccions en català i en castellà, els llibres, i també tenim la Magui Vindí, que ha arribat ara, també, que tenim la traducció en català dels seus llibres, és un plaer. És obvi perquè hem dit aquesta estació de França, no? Perquè ells dos són francesos. Aleshores us preguntareu, què fa el Jordi Llobregat aquí? No sabia on ficar-me. No. No, quadres molt bé, eh? Aquesta és una opció, però no. En realitat el festival té un funcionament tan perfecte que van descobrir que la pel·lícula que va definir per ell, per ser escriptor, era Le Magnifique de Jean-Paul Belmondo, i per això està en aquesta taula. Molt bé, molt bé. Un aplaudiment. Es fa especial il·lusió que estigui el Jordi, perquè el Jordi és un dels comissaris del Festival de València Negra, i bueno, ens fa molta il·lusió poder-li retornar a vegades, doncs, el bé que ens ho ha passat. Magui Vindí, un aplaudiment. I a més tenim el plaer i el luxe de que la moderadora sigui de Castells, que és una escriptora fantàstica i que de tant en tant ens ajuda a moderar. També hi ha llibres d'ella a fora, doncs, bueno, res, gaudiu molt de la taula. Bé, jo us presentaré breument els sospitosos habituals que tenim aquí. La Magui Vindí, tenim aquest llibre en català, traduït seu, que és, es va traduir Perdoneu les nostres culpes, en francès es diu Justice Satsuatel. I ella de feina és cronista judicial i aleshores està acostumada per la seva feina a anar sentint casos de violència, violacions, assassinats i tot això. Sí, teniu, si poseu el le número 2. Sí, estan preparats, estan preparats. C'est prêt. D'acord. Molt bé, ara ens entenem tots. Ella és, això deia, cronista judicial, i en les seves obres ha posat èmfasi, ha focalitzat el tema de la violència en contra de les dones. Aquesta novel·la està basada en uns fets que van ocórrer del 1984 al 1997, a l'autopista, una autopista que hi ha a Borgonya, en què van desaparèixer unes quantes dones, unes 18 dones, em sembla que és, i hi ha molts casos encara per resoldre. Aleshores, la Magui ha escrit aquest llibre per posar, perquè no s'oblidi això, i a part per donar-nos, doncs, és una novel·la coral, per tant tenim diferents punts de vista de les persones que van viure aquests fets. Després tenim, i és aquí a l'estació de França per motius evidents, és francesa, tenim el Jordi Llobet, aquí el tinc, No hi ha llum sota la neu, també la tenim en castellà, a fora. En Jordi és un autor que va fer un gol espectacular amb una novel·la anterior que es diu El secret de Vesalius, que és una novel·la que està traduïda a 19 llengües, he llegit moltíssimes, i també he llegit que ha estat un fotimer de temps de gira per aquests mons i no podies escriure, i quina pena que em fas, gens, em fas molta enveja, però al final, tot i així, va aconseguir escriure i va escriure aquesta novel·la, que és una novel·la que a mi em provoca malsons, i hi ha escenes esgarrifoses i terribles,
I passa, o sigui, està justificadíssim que ell sigui aquí perquè passa la frontera hispano-francesa. I a més, encara està més justificat perquè ell és valencià i en la novel·la de L'Herbe Le Cor, Els gossos i llops, el Fabien, que és un personatge d'aquesta novel·la, se'n va a València. O sigui, que ja tot quadra. O sigui, el Carlos no ho sap, però ho ha aconseguit que tot quadri aquí. Va, ja! I a Herbe Le Cor doncs, tenim gossos i llops i tenim Bajo les llames. Jo he agafat un de cada, un en castellà i un català, però podeu triar castellà i català, en totes dues les teniu totes dues amb les dues llengües. Herbe Le Cor és un autor que és de Bordeus, és un escriptor multipremiat i és un escriptor de renom del gènere. I Sota les flames, jo crec que és una novel·la que gairebé està com escrita perquè li editi una col·lecció que es diu Roja i Negra, perquè realment la novel·la ens parla de la revolució, ens parla de l'època de la Comuna de París, que va ser un intent que va haver-hi revolucionari, que va durar 2 mesos i que va acabar amb moltes llàgrimes i amb molts crims i molts, va ser una massacre, no? Aleshores ella ens parla d'aquest fet històric, però alhora no desaté un fil de novel·la més de crims, perquè hi ha un personatge, o molts, que desapareixen i hi ha un assassí que s'ha de buscar i hi ha tot el que cal perquè sigui també una novel·la criminal. A veure, jo el que els vull preguntar és que tots tres, des dels seus posicionaments, des de la crònica judicial o des de la història, en el cas d'aquesta última novel·la, o des del que podria fer un periodista de successos, podríeu haver renunciat a la ficció i explicar-nos les coses que expliqueu més des de la documentació, des de la realitat. Per què trieu la ficció? Què és el que us dona per optar per això? Quina és la llibertat que hi trobeu o les possibilitats que hi trobeu per fer ficció? Si vols començar tu, Maria. Doncs sí, és prou complementari, perquè de fet el periodisme són fets i el que tractem és no sortir-nos d'aquests fets i de continuar sent molt objectius sobre això, mentre que la ficció ens permet explicar les mateixes històries però encarnant-les, representant-les en personatges, i tractem els sentiments, és veritat, en Justice Swatel, perquè ens permet explorar el que li ha passat a una família, a diverses famílies, i veiem com reaccionen a aquesta pèrdua de manera diferent. Jo em permeto parlar en nom d'ells, en nom del que aquestes famílies senten profundament. Això també és vàlid pels altres personatges, el policia, l'advocada, etc. Permet arribar a la gent d'una altra manera i contar les coses d'una altra manera, continuant sent o estant dins l'emoció. I per tant, m'agraden aquestes dues dimensions, el periodisme o la novel·la. I romanem molt a prop dels fets, però a justícia, per no xocar aquestes famílies que estan encara en processos judicials o en uns procediments que no han arribat mai, doncs he optat per canviar els noms i canviar els llocs, fer una mena de popurrí de barrejar-ho tot, barrejant una mica les cartes, perquè aquestes famílies no se sentin tan involucrades o tan mencionades en la meva novel·la. He volgut, per tant, evitar aquest escull de xocar excessivament a la gent doncs afectada. I vostè, doncs, jo depèn si és una novel·la històrica respecte al marc històric, està clar, la cronologia, els esdeveniments. Tracto de no trair la història. És el mínim que puc fer. Però la novel·la, l'intriga policial, permet una més gran llibertat. Puc variar una mica,
l'enfocament, la profunditat de camp, em puc acostar als personatges de manera més íntima o bé agafar planos molt més generals amb una vocació, una menció històrica. Però la novel·la és la llibertat absoluta. A partir del moment en què decidim respectar el marc que ens hem imposat, un marc realista, jo no m'inspiro de successos precisos per gossos i llops, no he pensat en un succés en particular, però em permet senzillament anar al més fons dels personatges i tenir aquesta llibertat d'acostar-me'n, d'allunyar-me'n també. És el que m'interessa, aquesta llibertat absoluta d'estar al voltant, una mica com fem al cinema, canviar el punt de vista, canviar l'enfocament. I això és el que m'interessa. I també, per mi, el que m'interessa en la novel·la és que pots fer pauses en el relat. Hi ha moments en què no passen grans coses i estem en una fase més de contemplació. M'agraden aquests moments en què sembla que el temps s'atura. Hi ha la natura, el context històric, que seran acollidors o, al contrari, molt hòstils. I això em permet, doncs, inscriure els meus personatges en el seu marc. És el marc o bé històric o realista en què jo em situo. I amb aquesta major llibertat possible, restant en aquesta tradició naturalista de la novel·la. I en el meu cas... Bueno, estic molt d'acord en el que diuen, que és, jo crec que és un escenari comú en tots els autors. Jo crec que la ficció et permet contar la veritat millor, perquè a diferència d'un text en què la veritat s'exposa de forma directa, la ficció et permet tocar els sentiments i les sensacions del lector i sense que ell siga inclús... no ho percebisca, li arriba una veritat que tu realment li vols comunicar, però l'arriba d'una forma més sensitiva i per tant més profunda. Llavors, la ficció per una part és important per això, perquè a mi me permet fer això, però també me permet jugar, no? I en Gracina, quan estàs treballant, com deia company, dins d'una ficció històrica, bueno, el lector és el primer que et diu això no passa aquest dia. I tu dius, però és ficció. Però en Gracina t'ho triaran, t'ho diran i certes coses. No? L'última novel·la que he escrit, jo vaig ficar els noms quasi al final dels llocs, perquè inclús a mi m'interessava parlar de la muntanya i no de Pirineus, per a mi era la muntanya de qualsevol punt de vista, no? Perquè el que volia comunicar és això, la realitat de la muntanya independentment de quina muntanya, no? És un poquet d'això. De fet, una de les voluntats del teu llibre, Magui, és de denúncia. I creus que aquesta, tot i així, el fet de posar noms inventats, personatges inventats, la denúncia també hi és, no? També compleix aquesta funció, consideres? En realitat, no sé si és una denúncia. Cadascú dels meus llibres és una denúncia, és un conjunt. És sobretot el punt de vista, és explorar el punt de vista que és poc utilitzat, en primer lloc, en general i en la ficció. A les novel·les negres, les víctimes que són, en què es converteixen. El que explica d'aquestes persones reals és el que deia abans, és el seu patiment total davant del menyspreu que la justícia ha mostrat per la seva situació. S'han passat anys sense saber, sense atrevir-se. Són persones que no han tingut el reflex d'agafar el telèfon per trucar a un fiscal o un tribunal. Els periodistes nosaltres ho podem fer, però i ho fem.
però aquestes famílies es pensaven que estava passant alguna cosa, que l'enquesta continuava, i al final, al cap de 4, 5, 10, 15 anys, se n'han adonat que no havia passat res. Hi ha hagut casos terribles de, doncs, de sobreseïments de causa sense que la família estigués al corrent, i per tant aquests advocats reals, aquests gabinets d'advocats, havien d'estar aquí per posar ordre en tot això. I la pregunta, no me recordo quina era la pregunta ja. Et vous, Honoré, el fet que hagi situat la novel·la en aquest moment històric, per què en el moment històric de la Comuna de París? És una llarga història, és un període històric que sempre m'ha apassionat, i n'he descobert l'existència al 71, quan tenia 15 anys, durant el centenari de la Comuna de París, que havia estat celebrat per l'extrema esquerra a França. I jo, als 15 anys, com a jove llibertari revoltat, revolucionari, vaig descobrir aquest moment màgic i al mateix temps aquesta derrota catastròfica. I durant molt de temps, i després amb la meva formació política, l'interès per la història, n'he guardat una visió una mica fixa, una mica mítica, congelada en el passat, i és a poc a poc llegint i reflexionant sobre tot això que me'n vaig adonar que la Comuna de París no era tan heroic com ho pensàvem, perquè la història sempre és més complicada que el que podem imaginar als 15 anys, excepte que era un moment més ric que un simple gest revolucionari o l'heroisme de les barricades, de les banderes vermelles, etc. I m'interessava, doncs, centrar l'objectiu en aquests personatges que, doncs, que lluiten colze amb colze inventant uns personatges que es barallen, mentre que la novel·la és al final de la Comuna, quan la desfeta pràcticament ja està enllestida, tothom, tots saben que perdran, i no gens menys això, continuen lluitant. Hi ha personatges que es barallen, que tenen molt de coratge, però també tenen por, tremolen. I sigui el que jo escrigui, m'agrada inventar personatges que coixegen o que tremolen, que no els hi surten gaire bé les coses a la vida, són més aviat perdedors o perdedors magnífics d'alguna manera, en el cas de la Comuna de París, i és el que m'interessa més. I no escriure una novel·la històrica seria pedagogia aplicada amb un relat, i és escriure, és tractar d'escriure una novel·la amb una acció molt concentrada respectant el marc històric, està clar, però tractant de fer-ho viure a través de l'imaginació, donat que he tractat de submergir-me en aquestes situacions i tinc la impressió d'haver rebut trossos de cases, d'haver sentit explosions, d'haver sentit l'olor del foc, de la pólvora, etc. I he fet una mena de viatge en el temps, però un viatge en tres dimensions. Una ciutat s'enfonsava al voltant meu, i en tot cas en l'escriptura m'ha apassionat i he tractat d'expressar el millor possible una mena de passió que vibrava per a aquestes persones. Jo vull veure, a València teniu teca per fer novel·la negra, però te n'has anat als Pirineus. Explica'ns per què te n'has anat a la muntanya. Bé, per a mi la muntanya és un espai molt, molt especial des de, perquè jo l'he viscut des de molt xicotet. En el temps que jo feia vacances amb meus pares, el més barat era anar de càmping, entonces anàvem de càmping i anàvem als Pirineus perquè jo tinc família a França i ens trobàvem en els Pirineus, clar, que era el puesto que estava a meitat, no? I a partir d'això he viscut la muntanya molt de temps, i m'ha apassionat sobretot
no com un espai tranquil, sinó tota la força de la natura quan, quan hi ha un oratge imprevist en alta muntanya. He estat dos o tres voltes en perill realment fent escalada o fent muntanyisme, i era una sensació que és de les millors sensacions que he tingut en la vida, quan sents aquesta força, aquesta, que poc eres tu allà enmig i tot el que provoca, no? Aleshores, la muntanya té tot això, que, tota aquesta màgia, tot, té un munt d'elements tan suggerents per a tothom, en principi, inclús que no hagi viscut molt la muntanya, que per a mi era segur el desenvolupar una història dins de la muntanya, però fent-la també com un personatge. I fer també una cosa, coses tremendes, perquè clar, qui no ho hagi llegit, potser s'imaginarà aquí que és una novel·la lírica sobre la muntanya, no. Allò bucòlica. Nope. No, nope, nope. No, la mort, l'escenari perfecte en la muntanya pot ser la mort, també és la mort, no? I pot ser un amor molt, que es pareix molt cruel. A mi també m'agradava confrontar aquesta crueltat de l'amor en la indiferència en realitat que té la natura en general, aunque nosaltres li fiquem adjectius de calma, dulce, bella, silenci, mindfulness, totes aquestes coses. En realitat és un entorn pues, que en realitat passa de nosaltres i en un moment donat pues, ens elimina si fa falta, no? I bueno, pues, la història que transcorre, els humans que fan, diguem, que on transcorre la història, pues, tenen aquest escenari que les rodeja, que fa de testic, però també fa de personatge que interactua en ells i d'alguna forma es modifica en el que fan. Uh-huh. El tema de la violència que es present en els tres llibres, Mari, per exemple, en el teu cas, que t'has basat en fets reals, tot i que, com ens has explicat, has triat fer ficció perquè sentir-te més lliure respecte a les famílies que van viure de debò aquestes tragèdies, quan tu estàs amb els teus personatges, com vius el fet de fer-los viure escenes violentes? Doncs tinc un cert costum de fer-ho. És veritat que sempre hi ha alguna cosa molt forta, perquè al final ens sentim molt a prop d'aquesta gent. I en Justice Soitel, perdoneu les nostres culpes, hi ha Lorine, el fil vermell, i posem la nostra energia. Vas a buscar els sentiments que tractes de desenvolupar. I pels personatges adults, penso en la Martine, que representa totes les famílies, perquè encara està fent el dol, i sí, ja, evidentment hi ha una ressonància amb el que coneixem, perquè per descriure aquests sentiments vaig a buscar la tristesa, la depressió, i aquestes imatges són molt importants en aquesta novel·la. Veiem les fotografies damunt l'armari. És difícil, és cert, però no és el més difícil. Però la novel·la que vaig escriure, que va continuar, una noieta que va ser víctima d'un pedocriminal, doncs sí, viure amb la violació i amb l'homicidi durant setmanes i setmanes, doncs et pot pertorbar. Però com a autor, com a autora, tens el costum de fer-ho. Jo, de fet, cada setmana estic al tribunal i aquest sofriment doncs el sento, l'escolto. A vegades em diuen, però com ho pots fer per escoltar tot això, per tenir tot aquest material? Però he de dir que tinc la sort de fer-ne alguna cosa. És important sublimar-ho d'alguna manera i fer alguna cosa, de fer d'aquests sofriments de les víctimes doncs uns objectes que puguin ser també la seva paraula. I finalment, no crec que faci massa coses al costat del treballador social, de l'infermera o del policia. Tenim també la sort d'estar a
amb uns personatges, un nen que juga a inventar històries. Quan és massa difícil, per una banda, vaig a buscar el nen que es diverteix creant personatges i els posa en situació per tractar de no enfonsar-se amb ells. Però, per exemple, escrius, fas el treball periodístic, hi ha el fet de que arribi sense filtres a la població, de vegades et fa plantejar-te que potser totes aquestes brutalitats que tu has sentit a l'hora de transmetre-les les has de dir d'una altra manera o passar pel teu sedàs, o no? Consideres que s'han d'explicar les coses com han passat i com tu les has sentit als tribunals? Com va això? De fet, són cròniques i evidentment estem una mica limitats per descriure de manera curta coses que duren hores a vegades, perquè hi ha judicis en lo penal. De fet, faig poc criminal. Són delictes, agressions sexuals, violacions, i aquests judicis poden durar una hora, dues hores o quatre hores, i ho has de resumir en un text ben curt. Però sovint el que és important és no traicionar les dues parts, la part civil, les víctimes, i sovint els agressors, els autors, el que tenen por és de veure el seu nom als diaris, i els devem un respecte. No hem d'explicar qualsevol cosa, hem de ser precisos ni jutjar-ho, encara que ho puguem ser d'alguna manera molt més en la ficció. En el cas de la brutalitat i la violència, ara estic pensant en l'altre llibre, amb Gossos i Llops, que de vegades és una violència que es veu en la societat també, no? En els personatges que ho viuen, personatge aquest que és un personatge que surt de la presó després de molt temps i s'espera que podrà refer la seva vida, i el que es troba és immers en un altre tipus de drama i en la impossibilitat de refer-se. Aquestes violències així contingudes que ens pot oferir la literatura a través de... És el que t'interessava fer, no una violència molt explícita, sinó més interna. Ups. Ara sí. Sí, això és el que m'interessava més, mostrar com aquest personatge, al sortir de la presó, es torna a trobar presoner d'una geografia, perquè arriba en una regió al sud de Bordeus que conec prou bé, i el bosc és un bosc de pins, és totalment vertical, i la primera sensació que té quan hi arriba és que té la sensació de tenir barrots de la presó, però ja no estan a la finestra, sinó que estan allà davant, per tot arreu. I ella està desprovist de qualsevol violència. Ella ha fet comptes amb la societat. Ell vol deixar-ho aquí, però, com diem, es torna empresonat en aquesta família tòxica i es trobarà amb una violència psicològica a la qual no està acostumat. És la violència de ser molt inestable. Té la impressió que està a l'interior d'un niu de serps, i de serps perilloses, i no entén el que passa. I també aquestes persones que són perilloses i violents, entre elles, respecte d'aquesta noia que està aquí també, que continua en silenci, doncs aquesta gent, a més, són traficants de cotxes, de drogues, etc. Són petits delinqüents, però són persones que estan disposades a qualsevol cosa per tal de mantenir els seus beneficis. I ell es trobarà una mica impotent davant d'això, i d'aquesta impotència vindrà una lògica d'entrenament, i una vegada més es trobarà enganxat, agafat en un remolí que cada vegada serà més difícil, més incontrolable. I és un personatge que no entén masses coses, durant molt temps es deixa manipular, es deixa dur,
sabent que no podrà ser pitjor que el que ha conegut a la presó, però després se n'adonarà que a mesura que avança en aquest coneixement de les persones i del tràfic que fan, doncs s'endinsarà en una profunditat encara més perillosa, més violent que la de la presó. No hi ha una gran violència física en aquesta novel·la, hi ha molt poques armes de foc, no hi ha masses ganivets, no hi ha massa sang, però volia escriure una novel·la negra amb una atmosfera en què la duresa, l'exacerbació de totes les pulsions sigui permanent. I volia fer que... El meu objectiu era que tinguéssim por del pitjor a cada moment. M'agradaria llegir-vos un moment un petit paràgraf, perquè és d'aquells que diu... Ara veuràs, és teu, ho has fet tu, això. Ups. Al principi només va distingir una forma imprecisa al fons, però de sobte l'ombra es va moure i va pujar a la superfície. En Pierre va fer un crit ofegat. La llum va il·luminar la cara d'un espectre. Dels ulls embrollaven fils de sang que suraven dins l'aigua. Obria la boca en un crit mut d'agonia. En Pierre es va incorporar d'un salt amb la intenció de fugir corrents, però les gotes li van relliscar amb les rajoles de la vora de la piscina i va caure sense poder-ho evitar. El seu pes, sumat al de l'equip, va trencar la capa de gel amb un cruixit i es va enfonsar. Va voler demanar ajuda, però un torrent d'aigua glaçada li va inundar la gola. El fred li va començar a engarrotar els moviments. Tot i així, va agitar les mans en un intent desesperat de sortir a la superfície, però va ser inútil. L'espectre se li va llançar a sobre i el va arrossegar cap al fons mentre els seus crits es convertien en una columna de bombolles. Jo no vull ser un personatge dels teus, eh? És la classe de natació de la meva filla. Més o menys, eh? Els entrenadors són així. Busques aquest, evidentment, no? Aquest efecte molt esgarrifós, no? En aquest sentit. Bueno, m'interessa molt... Primer de tot, n'hi ha que parlar que parlem a voltes de la violència dels llibres, però visquem actualment en una societat molt violenta. No? Qualsevol que entri a la xarxa social ja se trobarà més violència que en qualsevol llibre que n'hi hagi així. I ja no vos dic, òbviament, la ficció que n'hi ha audiovisual, no? Que podeu veure, no sé, el capítol de Bodas de Sangre de Juego de Tronos, és algo que jo, per exemple, no puc suportar. Per exemple, en el llibre, possiblement el que passa és que intentem tocar-vos als lectors, diguem, la part més sensitiva, no? I que sintau lo que està sentint exactament aquesta persona. I jo penso, a més, que els lectors, en el qual jo també m'incluc, els lectors també gaudim molt de la sensació d'estar tan prop de l'abisme, de sentir tot el que aquesta violència ens fa sentir, però sentadets en el sofà, a salvo de tot, o en el llit, o tal, no? O agafant-se la parella mentre llegeix, o tal. Però és, diguem que la violència és part de l'entreteniment. Tenim que admitir que s'assina, aunque sigui menys ètic dir-ho, i també, d'alguna forma, ens estem anestesiant molt. Que això és una altra, no? Aquest és el perill, no? Clar, jo penso que a mi m'interessa cada volta més, n'hi ha coses que són evidents, però treballar violències no tan evidents, que jo crec que són les que en el futur encara ens van a provocar més angoixa. I està, pues, com se tira uno en una... no puc no sé dir el nom, en un d'això de les fires, no? que volem sentir aquesta por, de que estem en una nòria. Exacte, una nòria. Ah, no, una muntanya russa. Una muntanya russa. Sí. Val. Sí, com jo no puc, pues no sé dir el nom. Pues, per què pugem a una muntanya russa? La sensació és que vas a matar-te. La pugem per això. No perquè te doni l'aire que tens calor. Aleshores, estem buscant experiències que no estan en la nostra vida normalment, i la part de la violència té aquest sentit. Sí que és veritat que en qualsevol obra de ficció
em pense que la violència té que estar molt justificada en el que apareix, no? Però igual que té que estar justificada quan serà l'altra cosa, però la violència té que estar en el moment que pertoca i que no faça que el lector diga que no, bueno, que sigui gratuït, no? Que no sigui només espectacularitat per enganxar, no? Que estigui justificat en el personatge, amb l'argument... Tot té que tindre un sentit, no? En la història. Però jo he llegit alguns dels trams més violents en literatura que m'han fet tremolar i no ho he soltat per lo hàbil que era aquest escriptor escrivint, no? Perquè estava llegint literatura en majúscules i a més estava fent-me sentir una violència que no havia sentit de ninguna forma, no? Aquestes coses són, igual que la violència, podem parlar de l'amor, igualment, o de qualsevol altre sentiment. Realment aspirem a traslladar-los uns sentiments que estigueu allí en el llit, se us oblide on esteu i en aquell moment viure algo que no pots viure d'una altra forma que llegint una pàgina. I com ho feu? Com treballeu? Per exemple, Marí, tu et fas esquemes, saps on aniràs, o crees el personatge com de la teva advocada, les víctimes, la nena, i et deixes portar per aquestes veus? Treballes des de la intuïció o des d'un esquema? No faig cap esquema. Tinc dues o tres idees, personatges, situacions, i després això funciona. Amb Justice Swatel, perdona les disculpes, és una mica especial perquè tenia molts documents. Els primers crims tenien lloc entre el 81 i 83 fins als anys 2000 i, de fet, no era un serial killer, sinó que eren assassinats aïllats. El que les relligava era que la majoria eren noies, 13-14 anys, i que aquests assassinats no es van esclarir. I tenia aquest material des de feia molt de temps i crec que esperava alguna cosa que em permetés entrar en aquesta matèria, i això va ser el personatge de Lorin, aquesta noieta que era totalment fictici. És una noia, la seva mare havia estat assassinada en aquesta sèrie d'homicidis. Quan ella era petita no tenia cap record de la seva mare, i al començament de la novel·la ella, al mig de la nit, doncs ensopega amb el cadàver d'una noia al mig del bosc i entén que no li han dit tota la veritat, i finalment entén que aquest assassinat, doncs, cal resoldre'l dins la seva família, perquè ja es va quedar a viure amb la seva tieta. Aquest homicidi, aquest personatge l'he anat a buscar en una sèrie anomenada Le Petit Quinquin, en francès, que posa... Hi ha dos nois molt joves que estan en bicicleta, i en aquesta sèrie en què tothom està bastant boig, aquests nois semblen els més forts, els que més toquen de peus a terra, i tenia al cap aquests dos noiets que van en bicicleta, i al camp ho veiem, això. Els nanos van d'una casa a l'altra, d'un mas a l'altre, en bicicleta, i aquest ha estat el fil que m'ha permès de lligar-ho tot. Després ha vingut l'advocada com construir el personatge, etc. Després, per la resta, el que és interessant a la novel·la negra és que hi ha un homicidi al començament i un assassí al final. Bé, no és exactament el cas de Perdoneu les nostres culpes, però hi ha detalls que són absolutament verídics, aquests informes perduts, d'altres informes o casos que es tanquen i es deixen resolts d'una manera una mica particular. Al final acabem entenent algunes coses, però hi ha alguns casos que romanen, que continuen i acaben sense resoldre's. Però no tinc un esquema molt precís, no. Jo
opto sempre per la facilitat, a vegades és la noia, l'advocada, la policia, i cada vegada la història es va construint. I tu, Hervé, com t'ho fas? Tens un planning? En el cas de la històrica, suposo que molta documentació... No. Sí, molta documentació, però per la novel·la no hi ha esquema. Els documents m'han servit de marca, l'estructura de la novel·la, la cronologia, evidentment això és el fil conductor, però pel que fa al desenvolupament del relat, doncs el desenvolupament dels personatges, jo vaig improvisant. A mesura tinc els personatges principals, quan començo a escriure són una mica siluetes, una mica en la boira, i a mesura que vaig avançant aquestes siluetes es van aclarint cada vegada la seva cara, els sentiments, i la novel·la es va estructurant mentre la vaig escrivint. Sí, sempre hi ha dos o tres capítols on sé més o menys on aniré a parar. Escric algunes coses en un quadern, però abans precisament estava parlant de llibertat, de la ficció, i m'agrada disfrutar, m'agrada gaudir d'aquesta llibertat, no m'agrada sentir-me pres de l'obligació de respectar aquest esquema. De totes maneres, sóc incapaç d'imaginar en 15 dies, 2 mesos, tota una història. He de començar a escriure per trobar el to just, l'estil, les sonoritats, la música... I és aquesta mena de melodia que em permet, suposo que igual que quan un composa música, no? Doncs d'anar-hi posant les claus, les solfes, i anar posant les paraules, aclarint a poc a poc les situacions, anar precisant mica en mica. I això em du també, doncs, a una mena de panes, a vegades és com un cul de sac, no tinc esperança i veig que no avanço i he d'esperar uns dies i em dic a mi mateix això s'ha acabat, no escriuré mai més, etc. I després s'obre una escletxa o faig marxa enrere i passo a través un camí paral·lel que em permet de tornar a trobar el meu camí. Però és bricolatge, és una feina d'artesà. I el tema que vols parlar, sí que el saps quan comences? O el vas també descobrint a mesura que vas treballant? Tinc una certa idea per la novel·la històrica. El fons és la repressió de la Comuna de París, les massacres, la guerra civil, perquè va ser una guerra civil. I aquí doncs, hi havia moltes obligacions, moltes limitacions, però en aquesta història criminal no sabia com m'havia d'organitzar. Vaig tenir fins i tot un problema, i és que el meu personatge femení està tancat en un sòtan. Fins i tot arribo a fer que s'ensorri l'edifici que hi ha al damunt, perquè volia que se'n sortís, en tot cas, la meva protagonista, i em vaig preguntar com faré perquè se'n surti. I aquí vaig caure amb un parany, vaig reflexionar durant moltes setmanes per tractar de sortir-me'n. I va passar un gos i em va ajudar. No puc dir-ne més per no fer un spoiler, com es diu ara. En tot cas, em dic que no sóc la sola que sigui una artesana. Bé, jo ho faig un poc diferent. Bueno, sí que, bueno, és una mescla un poc de tot. Els espais per a mi són molt importants i és una forma la documentació també és molt important i ocupa un temps molt llarg, inclús mentre estàs escrivint no pares de documentar-te, i inclús quan has acabat i publicat la novel·la continues documentant-te perquè n'hi ha temes que t'acaben obsessionant. I els espais són importants i jo intenté visitar espais, trobar les sensacions, perquè fent presència on el que vaig escriure o el que vaig a fer, i això em permet viatjar, que m'agrada molt,
De fet, vaig fer un boceto d'una novel·la que passava en mig món, però la família no li va agradar. Deia, no, Hong Kong, Sud-àfrica, Califòrnia... I quan és el tema? No sé, però... Sí que és veritat que una volta això, jo comença a crear mapes mentals, que és, sabeu, no?, que és, agafes un concepte i el vas desenvolupant, perquè si no el meu cap és un caos i necessito organitzar-lo. Llavors comença a fer mapes mentals, a fer guions estructurals, sí que necessito un guió perquè jo tinc trames molt complexes per a mi, no per al lector. El lector no ho nota, viu l'experiència de la lectura, però jo faig uns rellonges que són molt complexes i si no tinc clar com és la trama i l'estructura, és complicat, no? Llavors l'habitació on jo escric, a banda de que estiga tota la roba per a planxar i aquestes coses, la inunde de coses pegades en el techo, tal, i hi ha moments en què pareix que estic sonat, pues, tot ple de diagrames i que estic fent, no sé, una conspiració per a matar al Sánchez o algo así, no? Una cosa así súper complexa. Però és una unió del caos i de l'ordre. Entonces, segons jo vaig treballant la novel·la, sí que em passa com a ells. Jo no puc tindre una estructura tampoc... O sea, n'hi ha una estructura, sé on vaig, però no pot estar tancada perquè si no és molt avorrit. I és terrible avorrir-se escrivint. Aleshores n'hi ha opcions, n'hi ha possibilitats, s'obren camins i te descobreixes en personatges que aprofundeixes perquè val la pena. I entonces quan la novel·la la fa una gran profunditat, que és el més interessant, no? Però sí que necessites saber on vaig, perquè si no, no acabaria mai la novel·la i el meu editor em mataria. Clar, estaries tot el dia documentant-te a les Seychelles, claro, i no t'hi posaries, no? Clar, és com deia un escriptor que fica la taula en una finestra gran, una platja enorme, una llum fantàstica, i dius, per què vols escriure si estàs a la platja? Clar. Pues igual, i t'ha passat per això, com ells comentaven molt que els personatges, la Marie, per exemple, quan va tenir la nena, va poder fer tot aquell material. No et passa que de vegades tens planejat que A i B s'enamorin al tercer capítol i no s'aguanten? Sí. Sí, no? Bueno, a veure, els personatges... N'hi ha una... A voltes es parla del personatge com algo que està viu, sí, i és perquè, òbviament, nosaltres volem que es transformi en això, no? I que el lector parli d'ells com algo que existís, i això és l'ideal. Però si no apreta una tecla no es mou, si no apreta una altra no parla. Aleshores, sí que és veritat que en el teu cap evolucionen igual diferent a el que tu el dia anterior havies fet. I pot ser, pues, que el dia anterior esta vez t'havia despertat la parella, t'havia donat un petó, la filla te deia que t'estimava, tu agafes els teus personatges, oh, com se quieren i tal, s'abraza. Però el dia següent tens un cabreo enorme i dius, li dio una bofetada. No, o sea, no és tan així, ¿no? Perquè no tindria sentit, però és veritat que fins a que no estàs dins de la història hi ha coses que has planejat que te dones compte que no van, que no t'he trellat que estigui ahí i tens que fer una altra cosa i no és verosímil i a voltes te sap mal perquè dius, m'hauria agradat que aquesta història hauria funcionat, però és que la història no ho demana, no es va comprendre esto, etcètera, no? I el que vol dir és que has fet, pues, com som tots, personatges complexes que un dia amen, un altre dia odien, un altre dia, etcètera, no? Llavors això és molt ric. I en el vostre cas el personatge sí que de vegades us diu, no, jo no penso fer això, encara que tu vulguis que la història t'ho estigui indicant, se us revelen? No us revelen. Jamais. Mai, no se verà mai. No, no. Ell és el jefe. No. A més, he de dir que jo sóc el cap i per tant els personatges fan el que jo vull. Si no aconsegueixen fer alguna cosa és que personalment, moralment, jo no em sento capaç d'explicar això. Per exemple, algunes escenes de violència... de violència sexual, per exemple, són escenes que no aconsegueixo escriure, que no
sé escriure i que no escriuré si és indispensable per la intriga, doncs intentaré allunyar el punt de vista o de desenfocar-ho d'alguna manera per no caure en unes descripcions massa explícites que em molestarien a mi, no sé el lector, però a mi em molestaria. I considero que en aquests casos, i també en algun cas d'escena violent o criminal, penso que l'escriptura és una qüestió de moral o d'ètica, i que hi ha coses que com a autor em sento incapaç d'escriure. I no és que siguin els personatges qui no vulguin, sóc jo. Jo no em sento capaç i no tinc ganes de dur-los cap a aquestes accions, o bé tracto de mencionar-ho de manera indirecta a través d'un record més o menys borrós que em permetrà entendre el que ha passat quan jo no tenia ganes d'explicar-ho. Jo sóc el qui mana aquí. Després podem dir sí, hi ha un personatge rebel que no ha volgut anar aquí o així, però no sé, aquest romanticisme de fantasia potser, però a mi em sembla que els autors són mestres de la seva feina. Si no, els hi diràs, escolta'm, però per què has fet això? Per què el teu personatge ha fet això? I l'autor diria, no, això no ho he fet jo no sóc responsable, és el personatge. No, home, no fotem, no? Hi ha una responsabilitat moral, ètica, profunda que hem de mantenir quan escrivim, i sobretot quan escrivim llibres violents. I tu, Marie, jo la particularitat és que tinc una paleta de personatges que varien en funció de les novel·les. Serà el policia quan és a la ciutat, i aquest policia té una dona que és criminòloga, per exemple. Hi ha un policia, la seva dona, que ha trobat en una novel·la, ja tinc l'advocada, la periodista. Puig que les novel·les passen sempre en la mateixa regió, doncs tinc aquesta paleta, i aquest personatge o un altre personatge doncs tenen un rol més o menys important. Els personatges els segueixo des de fa temps i han d'evolucionar. Penso que treballa molt l'inconscient. Plantegem unes característiques prou específiques. Si és massa poc precís, ens perdem una mica. I l'advocada, per exemple, és una dona de família burgesa, alta, rossa, que té molta empatia i que té problemes de parella. No són els personatges que ens enduen, sinó el relat, i com els personatges reaccionaran en funció del relat, en funció de les coses que van passant. El que és divertit és allí on, bueno, una mica ens deixem sobrepassar pel que hem inventat. En el meu cas és el policia Anvers, que es troba en una novel·la que es diu La femme seule. El policia pensa que l'assassí és un voyeur i agafa els prismàtics, i allà on està mirant veu aquesta dona i se la mira com l'assassí que està buscant, i se n'enamora. És una mica evident, però aquesta dona és molt complexa, i al llarg de les diferents novel·les doncs veiem que té una patologia mental, i el policia en canvi és molt, molt quadrat, molt racional. Sabem d'alguna manera que tot acabarà malament, i estic d'acord amb Hervé, seria fàcil dir que són els personatges que agafen les regnes, però si els hem construït d'una manera sòlida i forta, doncs lògicament seria difícil tenir resultats inesperats. A la primera novel·la el policia primer veu, després ja no, és a dir, sempre he de parlar del fet que no beu alcohol. Hi ha petits detalls que fan que aprenem a fer envellir aquests personatges, que tinguin alegries i penes, èxits i fracassos, però
això finalment els alimenta entre cada una de les novel·les. Jo els estimo molt, aquests personatges, i per tant he de dir que em costa fer-los canviar, però està bé dir, doncs ja tinc l'advocada, ja la tinc, agafo la periodista, agafo el policia. Si agafo el policia, hi haurà algun problema a la seva família, perquè el conec des de fa 5 o 6 novel·les. Si agafo el policia, la història paral·lela de la seva vida personal, passaran altres coses. Tota la resta. I una cosa, la feina de novel·lista és evidentment molt obsessiva. Fent els vostres llibres heu hagut d'estar convivint amb tots aquests personatges, encara que sigueu els patrons, com diu l'Hervé, però això, deixeu-me fer-vos una pregunta que és una mica més en el pla personal. Com us afecta a la vida estar convivint amb totes aquestes històries? Com ho gestioneu? Podeu separar molt una cosa de l'altra? Bueno, en el meu cas, jo tinc una nena de 8 anys. Entonces, aunque tinc una porta, i com diu el gran Stephen King, hi ha que tancar la porta i te quedes fora, tot el món queda fora de lo que és el món que estàs... pues una nena de 8 anys le dona igual les portes. Entonces tu imagina que estàs ahí matant algú i sents tac, tac, tac. Papà, anem a jugar. Entonces, pues tu què fas? Em vas a jugar. No? I jugues i el Ladybug i tal, i Ladybug sufrís accidents, també el mates, en el moment que la filla te diu papà, estàs sent esto un poco gore. Però en realitat aquest món jo tinc la teoria de que els escriptors no tenim prou en la nostra vida, o almenys és una teoria que òbviament m'aplica a mi. I que no teniu prou. No tenim prou. Aleshores, escriure, fer cada novel·la és crear un món, unes vides paral·leles en les quals nosaltres òbviament ens impliquem i ens deixem un tros important, perquè en cada novel·la de les que jo he escrit n'hi ha algo meu molt, molt personal, molt important, però que no que es traslada de forma universal al lector, que és com té que ser, però que òbviament és un tros. Jo m'he donat compte que cada llibre que escric, una part meva es queda ahí, i a més em pareix bé, perquè això vol dir que un trosset de cor l'he deixat i és com té que ser, no? No té que ser, des del meu punt de vista, un treball que no tinga un preu, sinó te'l deixes. Però és important per a no matar a ningú, pues separar les coses. No? És veritat que te passen coses com, per exemple, i ara que ningú s'ho prenga mal, però que a voltes m'ha passat de trobar-me algú que m'està parlant, deixar-lo d'escoltar i tindre unes ganes de pegar-li una castanya. I entonces m'ha passat diverses vegades, però de fer violència a aquesta persona, que no se la mereixia de res, no és ningú que t'ha fet res. I me va fer tanta curiositat que vaig fer un conte d'això i vaig descobrir que n'hi ha un síndrome sobre això i tot, però tranquils, me medique, no passa res. Però és perquè estaves enmig d'una escena i encara estaves projectant? És perquè era molt avorrit el que em deia. Ah, bueno. I bàsicament desconnectava i de pronto me notava superviolent i dic, hòstia, li vaig a pegar un hòstia a este tio, i no sé per què. I me vaig preocupar, sí, sí. A més, dius, ostres, el control, no? Què passa, no? Uh-huh. I això al final se transforma en material de ficció, per sort. I tant. I vosaltres com ho teniu, això? Ups. No sé, em costa temps, està clar. Però tinc la impressió de romandre bastant al marge de les pulsions que presto als personatges, com són pulsions i desitjos que imagino, doncs vol dir que existeixen en mi en un moment donat, però els convoco quan estan en repòs, en profunditat, per prestar-los precisament als personatges. Però poso molt poc de la meva vida en les novel·les, i al mateix temps cada vegada que un personatge fa alguna cosa
més impossible no plantejar-me què faria jo en el seu lloc, especialment pel que fa als personatges principals, els que trobo més importants. No estic parlant dels assassins que hi pot haver en el llibre sobre la Comuna de París, perquè aquí és totalment diferent. És una marioneta, el personatge és un psicòpata que pot desencadenar la seva violència en qualsevol moment, i és molt pràctic per un novel·lista, perquè no cal explicar-ho, explotes i ja està. Però hi ha d'altres personatges més complexos que tremolen més, que dubten molt més. Aquests, efectivament, jo em pregunto, i què faria jo? I és per això que moltes vegades tenen por, per això dubten tant, perquè jo també puc tenir por. No sóc una persona massa coratjosa, moltes vegades dubto, i és per això que aquests personatges estan construïts així. Estic convençuda per això que estàs escrivint contínuament, perquè les teves novel·les són molt plàstiques, o sigui que qualsevol, la teva mirada és molt present, i la mirada, a no ser que tanquis els ulls, l'estàs exercitant tota l'estona, no? Sí, està clar, ens forcem a mirar coses que normalment rebutgem de veure. La violència criminal és una cosa que més estranya. Jo tinc una vida més aviat tranquil·la, jo no faig crònica judicial, i per tant és una cosa gairebé exòtica, però com que sé que la societat està feta amb aquesta violència, la violència social també, doncs evidentment m'interessa confrontar uns personatges imaginaris en situacions imaginades respecte d'aquesta violència, o en aquestes situacions és tan senzill com això. Marie, en el teu cas suposo que estàs acostumada ja a tancar la paradeta, perquè la teva feina també requereix separar, no? Però en la novel·la com ho fas, sent una cosa tan obsessiva, com fas aparcar i poder continuar vivint amb certa normalitat? La realitat m'inspira molt, hi ha anècdotes que m'inspiren molt, i a vegades escolto la història d'una víctima o d'un arrestat i penso que aquest detall, això, doncs ho deixo en una capsa i ja ho trauré algun dia. Me recordo d'un arrestat que estava aquí, un interpel·lat, havia robat una sèrie de vegades i ell no parlava, ell no volia declarar, i el seu advocat va dir no vol que expliqui la seva història, però ha donat alguns elements, i aquest home havia estat víctima d'aquest jove, havia tingut maltractaments sexuals, etc., i havia, bueno, va saber que el seu pare també havia estat víctima del mateix, i el seu pare li havia dit calla. L'advocat un dia va fer la relació, li va dir al pare, li havia dit calla, no ho expliquis, i ell ara doncs no parla i calla. I són coses que marquen molt, i sé que algun dia sortirà en alguna novel·la. És molt difícil dissociar-ho a la vida, per mi també és difícil dir prou, per tant a vegades n'has de parlar, i és el meu company que ho pateix això a vegades, i li he d'explicar el que he viscut un dia en els tribunals, i ell em pregunta, em diu, bueno, què ha passat avui al tribunal? I ho he de dir, i quan ho he dit això, doncs ja ho puc deixar una mica sota la catifa, o com ordenar-ho d'alguna manera, i per tant són coses que són molt, molt fortes. Però és veritat que hi ha moltes feines que són molt difícils, i la ficció ho permet. A mi també he de dir que hi ha situacions, per exemple, en aquest llibre, en el Morvan, en aquesta regió, com em costa molt treballar a casa degut als meus fills i a l'hora del menjar, etc. Quan escric em costa dir què farem per menjar al migdia, i a les primeres parts de la novel·la no és massa important, però cap al final
si necessito aquest costat romàntic de l'escriptor i necessito aïllar-me perquè tenim molts fills, van i venen, sempre estan per aquí, i vaig llogar un lloc exactament com el personatge de Deborah al Morvan, i quan vaig arribar allà plovia moltíssim, no em funcionava el GPS, tot, ningú no m'informava, no sabia on anava. Vaig parar davant d'una persona i era una persona discapacitada, no entenia res, no podia comunicar-me amb ella. Va ser una catàstrofe, i són experiències que faig reviure els meus personatges. I aquest hostal, doncs, el tenia una anglesa, i són detalls, ens servim d'aquestes coses de la vida que surten una i altra vegada. Pot ser aquesta anècdota, poden ser coses com el propietari d'aquest hostal era una anglesa, i amb aquests elements, doncs, he construït una història. A vegades són coses més profundes, més arrelades. Per mi és difícil dissociar. També escric per altres persones amb qui continuo estant en comunicació. Hi ha persones que protegeixo, no ho sé, em costa molt dissociar la meva vida d'escriptora i la vida de periodista i la vida de mare de família. Però no estic trista, no sóc una persona trista. Doncs, si voleu veure tots aquests escenaris, tots aquestes històries, sapigueu que ells tres ara signaran els seus llibres. Moltes gràcies per aquesta xerrada, per haver-nos explicat com treballeu i d'on us surten tots aquests monstres, i que us durin molt de temps per poder fer molts llibres més. Gràcies. Gràcies.